Els rius Ter i Ges han marcat en molts aspectes l'evolució de Torelló. Ens ho explicaran la Perpètua Traver i en Josep Dot. Bon dia i bona hora, Perpètua. Bon dia i bona hora, Josep. La Perpètua, que ha vingut una mica nerviosa, m'estava dient ara. I jo ja li dic perquè quedi clar que ho està, però que li passaran de seguida aquests nervis. Perquè de veritat que no li preguntarem res que vostè no sàpiga, Perpètua. Per exemple, és veritat que encara us hi banyeu al riu quan éreu joves? Sí, hi anàvem, però hi anava més el meu únic, no pas jo, Home, si es va traient ja la responsabilitat de sobre d'aquesta manera, no anirem gaire bé. No, que és veritat, això, hi anava més ell que jo. Hi anava més vostè que ella? Sí. No sap nedar encara. Home, sí. Així, o hi anava molt poc, o no hi posava gaire afició. Poca aigua. No, molt poca aigua. Ara ja no s'hi va al riu a banyar-s'hi, ja fa uns quants anys que no s'hi va. Us en recordeu quan s'hi va deixar d'anar i per què s'hi va deixar d'anar? Per l'inundació. Va ser per la inundació. La inundació de l'any 40. Va canviar el riu totalment i no s'hi va poder anar. D'això en parlarem més endavant, de la inundació de l'any 40 va ser exactament, oi? I és veritat que hi havia dues platges? Una pels homes i una per les dones? I la platja dels homes, separades potser uns 500 metres l'una de l'altra. A la dels homes no hi venia cap dona a fer el tafaner. Ara, la de les dones, algun home a fer el tafaner sí que hi anava. Això que les dones duien uns trajes de bany com ara van vestides pel carrer. O més. Llavors, o més. O més, sí. Escolta, tenim entès que als pares no els feia gaire gràcia que hi anessin a banyar-se al riu, eh? No, gens. Gens ni mica. Però... Per què, Perpètua? Expliqui'ns-ho vostè, això, dona. No, vagi traient-se'l. No, és que ell hi sap més, que hi havia baums i coses, i clar, hi havia molt perill. Era pel perill? Pel perill. Però pel perill de... Perill, sí. I no era per un problema d'homes i de dones? No, això no. Perill de gorgs i de baumes a sota la roca era perillós, sí. Quasi bé sortia cada any entre Torelló i Manlleu un jove que s'ofegava al riu. Un promig d'un a l'any. Home, Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Molt bé, doncs l'any 40, com ens acaben de dir els avis d'avui, el riu va fer una mala passada als torellonencs. En continuarem parlant amb la Perpètua i el Josep, però primer veurem unes quantes fotografies del seu àlbum familiar. Són aquestes. Aquesta és l'església de Sant Feliu, el principal temple de Torelló, quan s'estaven construint les torres de la façana. L'antic tren de vapor, que veiem en una imatge del 1923, va suposar un gran al·licient per a la indústria tèxtil torellonenca, ja que en aquell temps moltes mercaderies es transportaven amb carros tirats per cavalls. El carrer del Pont reunia molts torellonencs i encara ara és centre d'una gran activitat comercial. Com també ho era aquesta placeta, anomenada antigament d'en Pere de l'Homera, on es feia mercat. Va ser en aquest Torelló on van créixer els nostres protagonistes d'avui, el Josep Dot, el 1924, i la Perpètua Traver, 3 anys més tard, al poble de Conanglell. Ja de molt jove, el Josep es va aficionar al muntanyisme, com molts torellonencs, i va ser membre del centre excursionista. El 1940, Torelló va patir un tràgic aiguat que es va endur al carrer Sant Antoni i va causar més de 60 víctimes. Els torellonencs van reaccionar ràpidament per reconstruir les destrosses causades per la inundació, com s'aprecia en aquesta fotografia del 1941. Precisament va ser l'any de l'aiguat, quan es van conèixer la Perpètua i el Josep. En aquell temps, el Josep era aprenent de manyà i la Perpètua treballava en una fàbrica tèxtil. Van casar-se el 1949, a l'església parroquial de Torelló, i un any després va néixer el primer fill, el Joan. Mentre el Josep passava de la metal·lúrgia al tèxtil, anaven naixent més i més fills, fins a arribar al 6è, i la Perpètua deixava de treballar. Ara els fills ja no viuen a casa, els Dot estan jubilats i tenen tot el temps del món per passar-lo amb els 13 nets. Perpètua, per què bufava quan veia aquella fotografia? No sé, és que fa vergonya, quasi. Fa vergonya? No, al contrari. No, estava molt maca, sí. Estava la mar de bé, no? Més era d'abans de casar-se. Sí, jo crec, tenia 14 anys. Imagina't, tenia 14 anys. Tenia 14 anys. Tornem a l'aiguat de l'any 40. Va fer estralls, aquest aiguat, com acabem de veure les fotografies. Com ho recorden vostès? Un disbarat terrible. Només haig de dir que el riu Ges, que passa pel mig del poble, que quasi bé no hi baixa mai aigua, va pujar 9 metres de nivell. Es podeu imaginar, passa pel mig del poble. Doncs va fer estralls terribles, com han dit, 61 morts hi va haver. Però si no ho hagués fet, perquè al vespre el riu va donar una senyal, va pujar una mica, i molta gent ja es va espantar i va anar a passar la nit a casa d'amics o familiars. Quan va venir la riuada grossa la nit, en comptes de 60, no sé quants haurien set, perquè a moltes cases la gent ja no hi era. És a dir, que va ser
un avís aquest del vespre que va servir per evitar moltes víctimes. És a dir, que d'alguna manera va servir per això. Tot i així, com us en veu sortir? Hem vist una mica les fotografies... De moment semblava que no ens que no havíem de us en sortir. sortiríeu. Però com som la gent d'aquest país, vinga, agafem-s'hi i som-hi i al cap d'un any les indústries ja tornaven a funcionar. Les cases, mira, la gent es van ficar allà on van poder, després va venir regions desbastades, va fer edificis per la gent i tothom va estar col·locat altra vegada. Tot i així, és veritat, Perpètua, que no hi ha mal que per bé no vingui i gràcies a l'aiguat es van conèixer vostès? Sí. Va ser aquell mateix dia, aquell mateix No, any? no. Potser feia mig any, un any que havia passat l'aigat. I com va ser que es van conèixer? Perquè ell tenia un amic, jo tenia una amiga, i anàvem al carrer Sant Antoni a treure trastos i ens vam conèixer allà. I des de llavors ja fa 55 anys. Déu-n'hi-do. Escolta'm una cosa, vostè va passar del tèxtil a la metal·lúrgia. Vaig començar Sí? aprenent l'ofici de manyà. És que manyà, molta gent ara no els sona aquest nom. És que un mecànic és el que arregla cotxes i un manyà és el que fabrica coses, des d'una barana de balcó fins a una màquina. Després jo vaig fer d'operari 2 o 3 anys i vaig anar al tèxtil. El tèxtil era molt important. Quan jo vaig néixer, a Torelló, a la vall, no diguem del Gès, a la vall del Ter, perquè el Ter és el que movia aquestes fàbriques, hi havia 9 fàbriques i treballaven 2.600 persones. D'aquestes 2.000 eren dones i a Torelló hi havia 4.000 habitants. Per tant, no hi havia pas prou dones a Torelló, baixaven de Sant Pere, dels pobles veïns, i a peu tothom, A la fàbrica els de Sant Pere tenien 1 hora i mitja a peu. Tot això, amb la crisi, Sí, també se'n van anar Norris. tots se'n van a Norris. En queda que funcioni bé una. I vostè va haver de canviar del tèxtil a la metal·lúrgia. Sí, no sé si ho vaig a veure venir o què, vaig anar a la metal·lúrgia i em vaig tenir sort, perquè ara tindria una jubilació molt petita i ara no em puc queixar. Hem parlat també de l'afició que hi ha a l'excursionisme. A vostè, fins i tot, em sembla que els de la colla li deien el pare Dot. Sí, Per què li deien el pare Dot? és que aquest centre excursionista tot eren jovent, de 16 a 25 anys, i jo ja en tenia 50, i com que tenia fills que hi venien, doncs el pare aquí, que el meu pare ha vingut, que el meu pare vindrà, i tots em van anar dient el pare Dot, i encara trobo gent Què li diuen? que em diuen el pare Dot. Pare Dot. Vostè no era tan d'aficionada a anar d'excursió, vostè era més aficionada a anar a les festes majors dels pobles del voltant. Perquè hi anàvem com tots, mira, per passeig, que anàvem caminant, perquè no teníem pas d'allò cotxe per poder-hi anar. Ni gaire diners tampoc per poder-ho fer. Això ja m'ho imagino, també. Sí, doncs mira, anàvem pels puestos. Perpètua, Josep, moltes gràcies per haver vingut, gràcies per haver-nos explicat i gràcies per haver-nos recordat com era el Torelló d'aquells anys. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Bon dia i bona hora. Adéu-siau, no marxi. Esperi's un minut.